vegades expliquem als nostres estudiants que el dret, la criminologia o la ciència política són ciències de l'ordre de la praxis, és a dir, que troben el seu sentit, la seva raó de ser dins de la societat en què es troben. Des d'aquest punt de vista, la crisi del coronavirus o del Covid-19 que estem patint mostra clarament la utilitat pràctica d'aquestes explicacions. Les repercussions del coronavirus se poden trobar pràcticament a totes les ciències que expliquem a la Universitat de València, la medicina, per descomptat l'economia, la sociologia, la química, però és evident que les repercussions també tenen una vessant jurídica, criminològica o politològica evident. Des d'aquest punt de vista, pensem en situacions com ara la del mercat de treball, amb tots els EROs que s'estan aprovant, la situació de les custòdies en el cas de separació de divorci dins d'una família. Pensem també en altres situacions dins de la ciència política, com poden ser, per exemple, les polítiques públiques que han fet fins ara en matèria de sanitat. També les relacions o la possibilitat d'establir un nou pacte polític. Ara es parla de la possibilitat de fer una mena de pactes de la Moncloa. I des del punt de vista de la criminologia tenim el problema, per exemple, de la violència de gènere. Estem confinats i, evidentment, és un problema de primera magnitud en aquests moments, o també simplement els drets que tenim de mobilitat que estan reduïts per l'estat d'alarma, un estat d'alarma que no deixa de ser un dret de l'excepció. També, des d'aquest punt de vista, la Facultat Respon és una col·lecció de vídeos que busca donar respostes a aquests reptes que ens planteja el coronavirus, una crisi que no havíem conegut en dècades a aquest país i pràcticament a tot Occident, i té bàsicament dues utilitats. La primera és donar aquestes respostes a l'abast pràcticament de tota la ciutadania i, en segon lloc, que siguin una eina útil per al nostre estudiantat a l'hora d'aprendre en aquesta situació de confinament. Només em resta agrair la col·laboració del professorat de la Facultat de Dret que s'ha volcat en aquesta iniciativa, invitar-vos a veure aquests vídeos perquè els anirem penjant a poc i desitjar-vos a tots, evidentment, que els disfruteu. Gràcies.